Hola, soc la Clara Centenera. Estic al Museu d'Història de Sant Feliu de Guíxols, antic hospital de la ciutat i concretament a l'espai del metge rural. Avui us presentaré el taller del curacops. És un taller que pretén recuperar la medicina tradicional i l'ús de les plantes medicinals per tal d'elaborar remeis casolans que podem fer a casa. Doncs bé, us presento els materials que farem servir per fer el taller del curacops. El primer i el més important és el romaní. Aquí tenim romaní que podem trobar a qualsevol jardí, bosc mediterrani. Aquí tenim l'oli d'oliva, a poder ser oli d'oliva verge, és el millor. Llavors tenim alcohol normal i corrent de 96 graus, alcohol de curar, diríem, i un envàs a poder ser de vidre, amb un tapet a poder ser també de suro. Primer de tot netejarem una mica la taula per començar el taller. No necessitem l'alcohol i l'oli de moment. Ens és imprescindible l'envàs i el romaní. Agafarem un parell de branquillons de romaní. Si està fresc el podem tallar amb les tisores, si està sec el podrem tallar amb les mans. I el col·locarem dins l'ampolla de vidre. Ens podem ajudar a les tisores, si veiem que la branca no acaba d'entrar. Molt bé. Seguidament li posarem un terç de l'ampolla d'alcohol. Veiem? Aproximadament un terç. Perfecte. I seguidament l'acabarem d'emplenar amb l'oli. Com veieu és molt senzill. I s'emplena els 2 terços que queden amb l'oli d'oliva. En acabat, taparem l'ampolla i ja tenim el nostre curacops. Quan el podrem utilitzar? Doncs passats 40 dies. Abans és millor no utilitzar-los perquè encara està fent tot l'efecte, l'alcohol ha de fer l'efecte en el romaní i l'oli ha de xuclar totes les propietats de la planta per fer efectiu el que seria l'oli i perquè serveixi realment de curacops. En acabat, haurem de col·locar algun tipus d'etiquetatge que indiqui que aquesta dissolució que hem fet és el curacops. Nosaltres la portàvem impresa amb un paper adhesiu, però vosaltres la podeu fer des de casa i enganxar-la amb una cinta adhesiva, per exemple. És molt important, un cop hem acabat, de marcar la data exacta en què s'ha fet la dissolució. Aquí tenim la data d'avui. Per què? Doncs perquè és una manera de tenir clar en quin dia s'ha acabat per poder esperar els seus 40 dies que cal que estigui en un lloc, sobretot un brívol, i a poder ser sense gaire moviment, sense tocar-lo massa, etc. I si pot ser també un lloc bastant sec, d'acord? Un cop hagin passat aquest mes i 10 dies aproximadament, ja podrem començar-lo a utilitzar. Com l'utilitzarem, el curacops? Doncs l'utilitzarem aplicant-lo directament sobre la pell, sobre la zona cutània, on ens haguem produït el cop, on tinguem una ferida ja cicatritzada, perquè el romaní va molt bé per la circulació, és relaxant, i a part, i una de les propietats més importants, ens deixarà la pell amb una frescor i una fragància boníssimes. Bé, doncs fins aquí el taller del curacops. Ens despedim des del jardí del Museu d'Història de Sant Feliu de Guíxols, on tenim altres plantes remeieres que podem utilitzar en diferents solucions per crear altres remeis. Aquí tenim el nostre curacops, esperem que l'hagueu pogut fer des de casa, que us sigui senzill i sobretot que us sigui útil. Fins la propera!